Saludem al plató de la 54 edició de la Fira del Llibre de València a Ferran Argilés, que ens presenta el seu nou llibre, un dietari sense dates, que es diu Dues o tres pintes més tard. Ferran, benvingut. Moltes gràcies. Un dietari sense dates. No és necessari seguir l'ortodòxia per a escriure. No, la veritat és que al principi vaig començar posant dates, però immediatament les vaig llevar quan em vaig adonar que, en fi, la idea seria que el llibre, l'ordre cronològic sí que tenia sentit, però la data concreta en la que estava escrit era relativament irrellevant, i aleshores vaig pensar que podien anar fora. I un poc també, hi ha el subtitolet del llibre que es diu Notes disperses, perquè hi havia un volum de l'obra de Josep Pla que m'agrada molt, que es diu Notes disperses, i que amb un poc d'imaginació és també un dietari sense dates. I m'ha agradat la idea, vaig dir, vaig a provar a veure què passa. I així va quedar. El resultat és aquest, efectivament. Són 3 anys de la teua vida, el 2012 al 2014, amb les teves reflexions, amb allò que estàs vivint, hi ha moltíssimes referències, moltíssims homenatges, no? Sí, el llibre és sobretot un llibre de llibres, és a dir, un llibre de lectures, perquè vaig pensar que, independentment Bueno, jo no m'interessa molt a mi mateix, personalment, aleshores penso que a la gent tampoc, la meva vida de miracles li ha d'interessar molt relativament. En canvi, actuar un poc com a antena d'allò que vas llegint i que vas barrejant amb el que vas vivint, donar-li un poc de vida a les lectures, i que, ja que les lectures te donen vida, doncs jugar amb això i que el llibre fora sobretot les reflexions que anava produint la lectura. El llibre és una forma de llegir la realitat en forma d'assaig o de dietari. També has comentat que una forma de llegir el llibre podria ser obrint una pàgina a l'atzar, no? Ahí tenim un homenatge molt evident, que és a la Rayuela de Cortázar. Idealment, també m'agradaria que el llibre se poguera llegir així, és a dir, que literalment el pogués obrir en qualsevol lloc i que cada fragment poguera tindre sentit autònomament. Si es llig en sentit cronològic, tindria un sentit, com si fos la primera lectura de Rayuela, efectivament, i si anàrem saltant podria també tindre sentit. És veritat, Rayuela està present en el llibre, Cortázar està present en el llibre perquè està a París, i un dels anys vaig estar vivint a París, i de fet jo sóc molt mitòman, com és evident que en el llibre es pot comprovar, mitòman de la literatura, i aleshores anava recorrent el París com una de les possibles guies per a veure París sempre és Cortázar, doncs jo anava visitant París amb Cortázar, per tant està efectivament Rayuela. És un llibre per a persones amants de la literatura, aleshores. Sí, amants de la literatura, amants de la poesia, amants de l'assaig, amants de la novel·la. Per això jo crec que és un llibre de llibres, i un poc és una aposta per la capacitat de l'escriptura per a poder pensar. El llibre és un assaig, és a dir, que la voluntat és que siga un llibre d'idees. El que passa és que està fet a partir de lectures i a partir d'altres llibres, amb la voluntat d'intentar moure un poc el pensament, i per tant és per a amants de la lectura. I aquestes idees, quines són aquestes idees? O quin objectiu tens de cara al lector? Què han de plantejar-se o què han de qüestionar-se quan llegeixen el teu llibre? A mi m'agradaria que el llibre servira per a... En primer lloc, que li picara un poc la curiositat a algú que al trobar-se alguna referència en el llibre pensara no coneixia aquesta obra o l'havia llegida d'una altra manera, i això per a mi ja seria... Ja em sentiria jo molt ben pagat si animara que algú descobrira alguna cosa o tornara a una lectura. Però el llibre me n'he adonat jo mateix una volta acabat, i quan ja vaig pensar que sí era un llibre, té una sèrie d'idees contínues que estan permanentment presents. És un llibre que té a veure amb la societat que jo he pogut viure a Espanya, a Europa, en els anys de la crisi, a partir de la crisi. Per tant, el llibre té una reflexió que, si la paraula la podem gastar encara d'una manera noble, jo diria que té una reflexió política, en el sentit d'un pensar políticament la realitat, i pensar-lo a través del pensament, pensar-lo a través de la literatura. Jo no sóc un literat, jo sóc un historiador de formació, i aleshores a mi m'interessa l'assaig com a forma d'agitar el pensament, d'agitar idees. Aleshores té probablement una lectura, una manera de pensar críticament i d'utilitzar la cultura o de pensar la cultura com una forma de crítica a la societat. Convidem doncs a les persones lectores a fer aquesta crítica, a somoure consciències i a descobrir aquests homenatges literaris que estan presents a dues o tres pintes més tard. Gràcies per haver-nos presentat el llibre, Ferran, i esperem que la teua producció literària siga amb dietaris ortodoxes o heterodoxes continue. Moltes gràcies. Gràcies.
Mm.